I Want You Back és pura energia. Retre homenatge a l'artista més gran de la història requereix això, no? Un nivell d'exigència molt, molt alt, i crec que, bueno, si hi ha alguna cosa que ens caracteritza és l'energia que posem a l'espectacle. Aquí somos dos, Michael, y yo me encargo de representar la figura y el baile, y mi compañero David se encarga de representar la voz. Entonces salimos los dos a escena y se trata de intentar fusionar la voz con el baile en uno. Imitar Michael Jackson és una responsabilitat ja de per si increïble. És veritat que aquest espectacle està fet per tothom, siguis fan o no. Però els espectadors més exigents són precisament els fans. Nuestro show está pensado para todas las edades, o sea, pueden venir niños pequeñitos como personas muy mayores. Te guste o no, Michael, es venir a disfrutar realmente de música y música de la buena. El vam muntar, diguéssim, ja teníem la idea de que volíem que fos un directe 100%, un concert. Contamos con solo una función por día, empezamos hoy, martes 7 de septiembre, hasta el domingo 12 de septiembre.